Molt bé, bona tarda a tothom. Començarem amb la presentació. Soc el Toni Moran, de l'Institut Montsià d'Amposta, i vinc a presentar-vos la nostra experiència anomenada Projectus, connectant escola i territori. Abans de res, voldria comentar-vos que aquesta experiència està adreçada a qualsevol col·lectiu de l'àmbit de la informàtica, però nosaltres concretament ho treballem des del segon cicle de desenvolupament d'aplicacions web, concretament del segon curs. Bé, el que dissenyem nosaltres és una mena de recepta de cuina i la titulem 9 ingredients per revolucionar l'educació. La nostra recepta la teniu aquí presentada i el que pretenem en aquesta recepta és presentar més i millors oportunitats educatives, adaptar-ho a tindre una fase d'adaptabilitat a qualsevol situació i, vaja, tenim una situació bastant complicada, que és la Covid, i, per tant, s'adapta molt bé en aquesta situació i en altres contextos i escenaris. També, una de les coses que pretenem i que aconseguim és connectar agents externs del centre, que no sigui tan sols la pròpia comunitat educativa, sinó que tinguem una visió més àmplia, enfocament globalitzat d'aprenentatges per a poder integrar totes les matèries, tots els aprenentatges en un únic projecte, per treballar de forma transversal. I bé, els ingredients, com us he dit, són 9. El primer seria un projecte o un repte real, que sigui motivador, engrescador, que millori també algun àmbit. En segon lloc, un espai adequat, i per això de vegades necessitem la transformació d'espais i també de recursos i materials. El tercer ingredient seria un alumnat motivat, també un professorat motivat i que tothom, alumnat i professorat, formi un verdader equip docent, que hi hagi transformació, canvi de rols, que l'alumnat sigui el nostre protagonista d'aquesta història. També necessitem un quart ingredient, que és un col·laborador, una col·laboració externa, un agent extern, que sigui proper i que participi en el procés, perquè si no és inviable. Com a cinquè ingredient, una metodologia activa. Nosaltres utilitzem, evidentment, ja he parlat de projectes, sí que treballem l'aprenentatge per projectes i integrem un marc de treball de planificació de tasques àgil que s'anomena Scrum i ABP. Nosaltres a ABP aquí fem referència a problemes, no projectes, aprenentatge basat en problemes. Com a sisè ingredient tenim un enfocament globalitzat, és una de les coses que ja us havia comentat abans. Globalitzem totes les matèries, tots els mòduls del nostre grup, del nostre alumnat, tothom, el grup classe, treballa en un únic projecte durant tot el curs amb totes les matèries. Com a setè ingredient tenim la planificació en fases o increments. Aquestes fases o increments s'anomenen sprints, que venen del propi marc de treball Scrum. Com a vuitè ingredient tenim la potenciació d'habilitats clau, així com de competències i, en definitiva, de les soft skills. I, per últim i no menys important, definim un model de negoci i tenim un resultat real i transferible, que sigui palpable, que sigui real i que ho puguem tocar. Bé, doncs què és Projectus? Bé, Projectus, aquí teniu una captura de pantalla de l'aplicació, perquè al cap i a la fi és una plataforma web que van desenvolupar l'alumnat del curs passat, perquè això ho vam fer el curs passat i ho tornem a fer enguany. Doncs bé, què pretenim? Doncs crear i dissenyar una plataforma que connecti territori. De quina manera connectem territori? Doncs, per una banda, connectem empreses i entitats, o empreses i altres entitats o associacions, el que sigui, amb centres educatius. Tenim un territori molt potent, tenim empreses i entitats que són molt dinàmiques, tenim centres educatius que també fan coses molt interessants, experiències i projectes que de veritat de vegades no tenen aquesta visibilitat. I, per tant, Projectus el que vol és connectar això, aquestes experiències i aquestes empreses i entitats en una única plataforma on es pugui gestionar tot. Una empresa o una entitat podria llançar una proposta, nosaltres li donem aquest nom, entrem a Projectus, ens enregistrem, creem una proposta i els centres educatius poden entrar, poden veure aquesta proposta i s'hi poden adherir. Es poden afegir i, per tant, crear una col·laboració, una sinergia, un nexe, un lloc on comparteixin no tan sols experiències, sinó que, a més, tinguin acompanyats recursos com un gestor documental, com xarxes socials, com un xat, com una aplicació de missatgeria, una wiki, en fi, un calaix gran on totes les empreses i totes les entitats del nostre territori, així com els centres educatius, puguen participar i col·laborar entre ells. Això el que ens dona és una
una gran oportunitat davant d'una necessitat que no està coberta. Per tant, el servei que s'hi dona és molt important. Estem intentant desenvolupar-ho, estem treballant amb l'Agència de Desenvolupament Local del Montsià, del Consell Comarcal, i per tant és un projecte molt engrescador. El nostre grup està molt content, nosaltres també, i això és el que estem fent. Aquesta és una captura de pantalla de l'actual plataforma web que estem desenvolupant aquest mateix curs. Té una aparença diferent, és un disseny diferent, són uns alumnes diferents i la idea sempre és la mateixa. Donar valor al territori, connectar al territori i col·laborar i comunicar-nos. Això és important, crear les sinergies d'aquelles que no existeixen ara per ara i tot això, com ja sabem, a través d'una plataforma web és una cosa molt interessant. Bé, simplement volia passar-vos unes quantes fotos, una imatge, això són les nostres aules, les aules d'informàtica, treballen tothom en equip, tothom té assignat un equip i un projecte, un repte, i per tant van treballant, diguéssim, en equips, de forma independent entre ells, però després que també poden relacionar-se per a crear o per tirar endavant un únic projecte, com és el cas que estava presentant-vos de Projectus. Tenen taules quadrades, es poden treballar aquí. A veure, aquestes imatges no són d'enguany, evidentment, si no portaríem mascareta i no ens alarmem, perquè de vegades m'ho pregunten, ostres, i no porten mascareta? Sí que en porten, evidentment. Unes caïdes que són regulables, facilitant la postura ergonòmica, uns ordinadors portàtils per a cadascú, amb el seu disc dur, una wifi d'alta densitat, és a dir, recursos que puguen permetre portar endavant aquest tipus de projectes. Taules modulars per poder crear grups més grans i sobretot això, aquesta imatge i la següent representen molt i donen molt de valor al que estem fent nosaltres. Vaig entrar un dia a fer les fotos i vaig demanar al professorat que no fes res, no? I això va ser el resultat. Ostres, m'agradaria dir, mira, ara anem a fer com si estiguéssim parlant amb l'alumnat, però no va caldre perquè allò ja dona per a poder captar aquestes imatges, aquestes fotos, això és la realitat, això és l'evidència que tenim a l'aula, l'alumnat i el professorat molt propers, centrant-nos molt en la diversitat de l'alumnat i centrant-nos molt en les seves necessitats, intentant individualitzar el seu aprenentatge i potenciant-lo. Bé, també us havia comentat que utilitzem Scrum, no dona temps d'explicar-ho tot, però vaja, és un marc de treball per a agilitzar una mica el projecte. Són projectes grossos, són projectes que pot ser que duren tot un curs i, per tant, ho hem de gestionar d'alguna forma. Scrum és una metodologia, és un marc de treball que ens permet fraccionar el nostre projecte gran en fases. Nosaltres fem 6 fases, 6 sprints. I en cada sprint agafem unes tasques concretes del projecte i anem desenvolupant-les durant 5-6 setmanes. I a la finalització d'aquest sprint tenim una versió parcial del nostre producte que anirem incrementant i anirem evolucionant a la llarga del curs. I com treballem el dia a dia? Doncs en un Kanban, com un tauler amb 3 columnes i uns pòsits. Són 3 columnes i són coses a fer, coses que s'estan desenvolupant i coses que s'han acabat. I la idea és anar movent cada dia els pòsits de manera que anem passant-los de la columna de coses a desenvolupar a coses que s'estan fent i finalment a coses acabades. Bé, i això és una mostra de diferents aules que tenim al centre. En aquest cas són una aula d'educació infantil, l'aula d'informàtica que us he presentat abans, són diferents segons les necessitats i segons la visió de transformació que tenim nosaltres als nostres espais. Aquí tenim 2 aules més, una de comerç i l'altra d'administració. Per tant, estem en un constant canvi, adaptació dels espais, que és molt important per a nosaltres que això es pugui visualitzar, es pugui visibilitzar, perquè estem invertint molts esforços, no tan sols econòmics, evidentment. I bé, en definitiva, com a conclusions, doncs en tenim moltes i no caben totes. Però bé, hi ha un canvi organitzatiu de l'alumnat i del professorat molt important, una adaptació dels espais, com ja ho puc veure, els recursos, els materials, augmentem la motivació de l'alumnat, també del professorat. Millorem el rendiment acadèmic, que és una cosa que ja ve sola, no la busquem, sinó que ve donada. Millorar l'atenció a la diversitat i la inclusió, és a dir, vetllem, intentem assegurar l'equitat educativa, millorem l'habilitat i les competències, en definitiva, les soft skills, major preparació i adaptació per al món laboral que ens requereixen les nostres empreses i entitats del territori, millorem la satisfacció de les empreses i entitats aquestes i fomentem el treball en xarxa amb diverses institucions, en el cas de projectes amb l'Agència de Desenvolupament Local del Montsià. I bé, en definitiva, com a conclusió, anem en la bona direcció, però encara ens queda molt de camí a recórrer. Moltes gràcies i ara espero les vostres preguntes.
A veure. Sí, una mica és que les preguntes les podeu fer pel xat. Qualsevol pregunta que teniu la podeu escriure a través del xat i jo aniré mirant què és el que em voleu preguntar, si és el cas, si teniu algun dubte, alguna pregunta, alguna curiositat, alguna valoració. Endavant, ho tingueu per preguntar. Hi ha pàgina web on consultar el projecte? Hi ha pàgina web però no us la puc posar, perquè encara s'està desenvolupant. Clar, sí que hi ha pàgina web, però estem en desenvolupament encara no tenim una web d'explotació. Això surt al final del curs i aquí ja la tenim més visible. Més cosetes, a veure. A quin nivell educatiu es fa aquesta experiència? Sí, perdó, em sembla que ho he dit, però igual com corro molt i tenia 10 minuts i volia fer-ho encabir tot, s'ha quedat com una mica així embotit. Ho fem al segon curs del cicle formatiu de grau superior de desenvolupament d'aplicacions web. I globalitzem tots els mòduls, és a dir, totes les matèries del curs les treballem a través del projecte. El projecte dura tot el curs. Bé, gràcies a la presentació. Voldria saber com heu fet el contacte amb les empreses, quina resposta heu tingut. Ara per ara estem intentant dinamitzar-ho. Primer tenim que donar-li visibilitat. Primer les empreses ho han de conèixer, les entitats ho han de conèixer. Estem en aquest punt. A través de l'Agència Local de Desenvolupament del Montsià, que és un nom molt llarg, que depèn del Consell Comarcal, estem intentant dinamitzar tot això. Per tant, ara, una vegada que ja tinguem aquella adreça, aquella web, volem donar-li la visibilitat a través de comunicats de premsa, a través de difusió per part nostra, per les nostres xarxes socials, del Consell Comarcal, i en definitiva també som un territori relativament petit i el boca a boca fa molt. No volem fer-ho encara, aquesta difusió, perquè, clar, això ha de ser una de les coses que hem de veure com fer-ho. Però no hem de perdre de vista que això estem en un entorn educatiu i, per tant, no és un entorn de producció empresarial. Això és un prototipus. Això és una idea que s'ha plasmat, una idea que és un llenç. Això ho hauria d'agafar, no sé, una emprenedoria per part d'alumnat o alguna empresa del territori o algú que volgués continuar aquest projecte. No és un projecte que per si funcioni i ja està. No, és un disseny inicial, un esborrany, un esbós, un prototipus. Això ha de quedar molt important perquè ho està desenvolupant l'alumnat. No podem començar a llançar-lo i produir-lo perquè ja sabem que és un aplicatiu web i per tant donarà errades, necessita actualitzacions, necessita millores i solucions a les errades. Bé, aquesta aplicació conjunta i entre ells entitats, empreses, l'heu creada vosaltres? Bé, crec que ja vau contestar. L'estan creant l'alumnat del segon cicle de desenvolupament d'aplicacions web. A veure, les accions s'emmarquen dins del servei comunitari. Les accions, no sé ben bé, Palmira, a què et refereixes. Si pots explicar-me una miqueta millor. Nosaltres realment no donem un servei. No és un aprenentatge servei. És realment el que estava comentant, un prototipus, que després això ja anirà creixent. I la idea és que sigui un servei que es doni a la comunitat. No sé si t'he contestat. Pots posar un exemple d'experiència amb entitat de l'entorn? No, perquè encara no en tenim d'experiència, ja ens agradaria. Què passa? Que de vegades empreses i entitats ens demanen als centres que col·laborem en algunes coses i de vegades poden dir que sí i de vegades es poden dir que no. No sé jo quines experiències poden sorgir. Això és fruit del dia a dia i de les demandes i de les necessitats que ens demostren, però hi ha un canal més formal per a poder col·laborar amb empreses i entitats. De bo poguéssim ja explotar-ho, seria molt bé. Es fan pràctiques amb empreses? Qui les gestiona? L'Institut, altres serveis? Sí, tant fem pràctiques, fem la FTP, fem dual i això sí que ho gestiona el centre amb l'empresa directament. Molt bé. Palmira, em pensava que era un servei que realitza l'alumnat. Aquesta seria una molt bona idea, no? És una de les coses que nosaltres estem pensant, com podem dinamitzar i com podem això que tingui realment un servei cap a la comunitat. Per tant,
Això nosaltres sempre estem oberts a dir, ostres, alguna empresa, fins i tot l'alumnat, a través d'algun projecte, d'alguna subvenció, a través del Consell Comercial, del Consell Comarcal, amb alguna ajuda que potenciï, que dinamitzi això i que pugui continuar, que no es quedi en un calaix. Nosaltres ho estem presentant, això és la nostra idea, això és el nostre prototipus. Quan dic nostre és de la comunitat educativa, del territori. Això és bo pel territori, és un servei que no existeix i és una necessitat que s'hauria de cobrir. I, per tant, nosaltres estem totalment oberts a qualsevol model i a qualsevol continuïtat i pas de testimoni que es pugui donar en aquest aplicatiu. Hi ha molta feina feta i, per tant, aquell estudi, aquella feina de tasca inicial que les empreses, malauradament, no poden assolir, això ja està fet. Si, com diu l'Òscar, última pregunta, si hi ha alguna pregunta i anem cap a altres experiències. No sé si queda una última pregunta que pugui contestar, si us ha quedat pendent alguna coseta. José diu, molt interessant. Moltes gràcies. Moltes gràcies pel comentari i espero que us hagi agradat i ja sabeu, si esteu interessades o interessats en tenir més informació, nosaltres estem a la vostra disposició. Qualsevol dubte, qualsevol consulta, podeu preguntar al centre, podeu preguntar a mi i us atendrem encantats. Portes obertes.